La sentència és per fer vostès les coses mal. Això és nítid i palès. Evidentment que nosaltres, i ho ha dit, no compartim el projecte tal com estava concebut. No vam plantejar contra este cas concret, vam plantejar contra una altra cosa. I vam arribar a un acord amb l'entitat esportiva en la nostra posició. I he reiterat el nostre compromís en que un projecte paralitzat, entre altres coses, la seva mala gestió, com molts altres en aquesta ciutat, donen temps, malauradament, donen vostès temps a que aquests grups reconsideren la seva posició perquè les coses es duren anys i els problemes es podreixen damunt la taula. Jo li he insistit en la qüestió de les formes, perquè mira, senyor Bellver, té vostè algunes sentències que té vostè per qüestions de forma. Qüestions de forma que són importants, com he dit abans. En el sector urbanitzable d'Orriols, en el sector urbanitzable de Patrais, 4 sentències en pais de sòl urbà, entre ells en la Font de Sant Lluís. En el sector urbanitzable de Quatre Carreres, 4 sentències per malbaratar el patrimoni municipal del sòl i altres exemples que anirem veient en els pròxims temps. És evident un signe inequívoc de que algo en les formes, però les formes són importants, i en la diligència d'aquest equip de govern que tenen que vostès canvien. Però el cas és que el Tribunal Suprem confirma una sentència prèvia del TSJ per no indicar el destí de quasi 14 milions d'euros obtinguts per la venda de patrimoni municipal del sòl. Malauradament no és només una qüestió formal, que ja seria greu, com dia d'és, entre altres coses perquè n'acumulen ja 4 sobre la mateixa qüestió, la darrera de les quals pendent de resolució del Suprem per quasi 8 milions d'euros procedents de la rehabilitació de Tabacalera. Vostès han ingressat més de 65 milions d'euros per venda de sòl sense destinar-lo al seu fi primordial, que haguera sigut la promoció de la vivenda pública. I no és una qüestió formal, respon a una política deliberada d'aquest govern municipal d'usar aquests recursos per a fer caixa, per a pagar altres coses i no per a promocionar una vivenda pública assequible per als valencians i valencianes. Després hi ha un punt sobre això. Evidentment tinc la resposta de l'abogat de la ciutat i inclús li he llegit parts senceres, no anava a llegir-se la sencera. Evidentment que estima parcialment, però evidentment que dona la raó en aquell moment a un regidor nostre, Joan Ferrer, precisament perquè va denunciar el mateix que jo ara estic recordant-los a vostès. I vostè ha dit els interessos, les qüestions d'interès social. Jo no dic que no siguin d'interès social en un sentit genèric. El Suprem els ha dit a vostès moltes vegades que vostès baix l'epígraf interès social no ho poden gastar com un caixó desastre per a derivar els recursos provenents del patrimoni municipal de sòl a cobrir forats d'altres parts del pressupost municipal. Clar que un centre sociocultural és un interès de caràcter social, però no està fet aquesta excepció a la norma, i la norma és la promoció de la vivenda pública, i l'altre, per a situacions extraordinàries, i vostès gasten aquests recursos per a situacions ordinàries, per a cobrir forats i no per a lo que estan concebuts inicialment. I això és el que he posat de manifest en la meva intervenció, i no ho dic jo, ho han dit en sentències el propi Tribunal Suprem. I malauradament, properament, vostès tindran també més sentències en aquest tema. Al temps, ja ho parlarem en el seu moment.